Francesc Caudet, als seus 77 anys, porta escrites un miler de novel·les de butxaca. La primera la va publicar el 1965, quan el gènere rei del quiosc estava en el seu cim de popularitat. Va utilitzar una decena de pseudònims, però el més conegut de tots és Frank Caudet. Parlem de les típiques obres de butxaca dels més diversos gèneres que van proliferar a la postguerra espanyola. El seu preu molt assequible, la seva portabilitat i uns arguments atractius van fer d'aquestes obres un filó per a les editorials que s'hi van dedicar. La més coneguda va ser Bruguera. Mites com Corín Tellado o Joaquín Estefanía van ser els reis, però a la seva cort hi convisqueren diversos autors que fins i tot més tard van guanyar premis literaris, com Francisco González Ledesma, nom real del seu alter ego Silver Kane, autor d'un altre miler de novel·les populars. Entre aquesta constel·lació d'escriptors hi trobem Francesc Frank Caudet. El primer que sobta quan ens apropem a aquests autors és comprovar com gairebé tots van utilitzar pseudònims. En part seguia la moda de veure els noms anglosaxons amb més carisma que els nacionals, però molts també volien preservar la seva identitat i amb ella la possibilitat de crear altre tipus d'obres. I és que la novel·la popular va ser considerada durant molt de temps com un residu de les lletres, per dir-ho finament. I sobretot perquè els autors, els absurdos autores d'élite, absurds autors d'élite que havia en aquest país, que no eren res més que 4 imbècils. Es pot dir això per la tele, sí o no? Sí. No eren res més que 4 imbècils, es van dedicar a segar l'herba. I van arribar a dir que nosaltres escrivíem, teníem el nostre despatx als sumideros. Francesc Caudet viu des de fa uns anys amb la seva dona a l'Hospitalet i darrerament col·labora amb la Biblioteca La Bòbila en la creació d'un fons especial de novel·la popular que recopila la seva obra i la d'altres mestres del gènere, en una decisió sense precedents en qualsevol tipus de biblioteca. La novel·la policíaca espanyola va néixer a la novel·la popular. Després, perquè és un tipus de literatura que diguem-ne, que moltíssima gent d'aquest país va començar a llegir amb aquest tipus de llibres. Llavors penso que era un acte gairebé de justícia i penso que és un tipus de literatura molt interessant des del punt de vista editorial, des del punt de vista sociològic. La influència del cinema en les novel·les populars és molt òbvia, especialment en el cas de Francesc Caudet, gran afeccionat al setè art. Els seus anys d'escriptor prolífic a Bruguera coincideixen amb l'esplendor de l'espaghetti western, les pel·lícules de James Bond o l'esclat del cinema de ciència-ficció modern, amb 2001 Una odissea de l'espai, de Kubrick. De vegades aquesta influència fins i tot es feia massa òbvia. Jo tenia relació amb l'assessor literari, amb el jefe de l'assessoria literària del Departament de Llibres de Butxaca, la qual cosa Bruguera tenia prohibidíssima. I truco al senyor Bovell, que en pau descansi, i li pregunto per una novel·la de les que li he enviat, de l'Oest. I l'home diu, la novel·la m'ha agradat, llàstima que vam veure la pel·lícula la setmana passada per la tele. Francesc Caudet es considera un dels autors més ben cuidats a Bruguera. Tenia el seu contracte i podia fer de més i de menys. Tenia pactades, això sí, entre 50 i 60 novel·les l'any, és a dir, aproximadament una a la setmana. Jo me'n recordo que una vegada en Joan Llarg em va preguntar, estàvem prenent cafè, diu, escolta'm, tu quants folis fas cada dia? Diu, hòstia, Joan, un terme mig, uns 30 folis. I va obrir uns ulls com a taronges. Que fots 30 folis? Dic, home, segons quins dies, sí. Diu, jo en faig 12 i em sembla una barbaritat. Francesc Caudet va escriure novel·les de l'Oest, policíaques, d'espies, de ciència-ficció i de terror. L'imaginari dels lectors, modelat per les pel·lícules anglosaxones, es veia reflectit en aquelles pàgines groguenques de paper barat. Avui, quan els videojocs i les pantalles ens fan viure en primera persona sensacions de tot tipus, aquelles històries que el lector s'havia d'imaginar ens poden semblar de poc valor. Però en aquells temps en què el televisor encara no presidia les llars espanyoles, aquestes ficcions van complir el seu paper.
Un amic meu metge, que s'ha llegit quasi totes les novel·les meves, em deia, diu, vostès, més que escriptors, eren terapeutes. I jo em vaig quedar parat, dic, per què? Diu, sí. Diu, vostè en una de les seves novel·les aconseguia que un senyor es cregués durant 1 hora i mitja que era el xèrif de Vilaine i perseguia els quadrers, o que un senyor es pensés que era detectiu privat a Nova York o agent de l'FBI. I aquell senyor durant 1 hora i mitja era agent de l'FBI. I això ho havia aconseguit vostè amb aquella novel·la. Això era una teràpia. Aquell senyor estava 1 hora i mitja lliberat dels seus problemes.